Soc Venanci Guiu, soc productor i elaborador d'olis de la zona de les Garrigues i a més soc membre del panell de tast d'olis de Catalunya. Hem vingut avui a tastar uns quants olis de les zones de producció de Catalunya. Us explicaré primer la tècnica del tast. El primer que us cridarà l'atenció del tast d'oli és potser la copa del tast. És una copa homologada i normativitzada per totes les zones de producció del món, o sigui, a tot el món se tasta amb aquest tipus de copa. La tens ben enfocada. Llavors, porta una tapa per evitar pèrdues d'aromes, i simplement la característica principal és que és ample per la part de baix i es tanca per la part de dalt per concentrar aromes, bàsicament. Bé, la tècnica del tast consta de la part olfactiva i la part gustativa i convé preparar bé la mostra perquè sigui capaç d'explicar-nos i d'expressar tot el que té l'oli. La mostra d'oli és d'uns entre 10 i 15 centímetres cúbics d'oli, o sigui, amb poqueta quantitat d'oli ja fem. Llavors convé pujar la temperatura de l'oli entre 25 i 28 graus. Entre 25 i 30 diuen, però no cal tant. Llavors... Un segon... Com vulguis. Ja us dic, una mostra d'oli per tastar són això, entre 10 i 15 centímetres cúbics, amb poqueta cosa n'hi ha prou. L'escalfem i mullem les parets exteriors de la copa. El que ens interessa és volatilitzar el màxim d'aromes, perquè l'oli no és tan expressiu com alguns vins. Per tant, convé que per determinar, per ser capaços de definir el perfil aromàtic, convé que mullem bé les parets. I màxima concentració, al destapar la copa simplement olorem i valorem, ja us dic, bàsicament el fruitat i tots els atributs secundaris que en diem que van al voltant del fruitat. Qualsevol atribut vegetal, qualsevol sensació vegetal és un atribut positiu de l'oli. És un oli bastant aromàtic aquest, diríem que és un fruitat entremig intens. Bàsicament el que dona aquest oli és molta ametlla verda, característic de la varietat arbequina, i alguna sensació com anissat, té un toc anissat, un toc fonoll, alguna planta aromàtica. Passaríem a la part gustativa, és la segona part del tast. La part gustativa es posa una mica d'oli a la punta de la llengua, s'aspira, de manera que es mulli tot l'interior de la boca. Sobre la llengua, el paladar, les gingives, qualsevol sensació que notem a la boca, convé que ja estiguem atents perquè s'expressen en moltes parts de la boca l'oli. Llavors, sempre ens l'hem d'acabar engollint, l'oli. L'última sensació ens la donarà la punta de la gola, bàsicament el picant molt determinarà la punta de la gola, i convé que fem una retronasal per confirmar les sensacions que hem tingut en boca. Però bueno... L'escampem per tota la boca i aquí sí que realment les sensacions són intenses amb aquest tipus d'olis. És un oli d'entrada, diem que té cop, és un oli que té pegada, i encara que l'entrada és suau, és dolcenca, llavors és un oli que creix, que t'omple la boca. Les sensacions són intenses i, a més, és un oli que va allargant, no? Ens l'engollim, notem la sensació de picant, diríem que és un oli d'un fruitat
Si el nas ve, s'hem dit, entre mig i alt, a la boca la sensació és d'un fruitat alt. És un oli amb molta presència, amb molta força. Aquest és un olicatessen, són agarrigues. És un oli de començaments de campanya, aquest és un oli elaborat a finals d'octubre. És un tipus d'oli dels que es diu olis moderns, olis de presència, olis dels d'última generació. Sí, té el puntet de l'ametlla que has comentat, l'ametlla Marcona. Marcona. Puntet amarg, sí que té el puntet aquest de l'ametlla amarga, d'enciam, dels... Bàsicament, a Catalunya el que es treballa i el que té més interès són els olis verge extra. A part de la zona que hem comentat del Baix Ebre Montsià, totes les demés zones de producció treballen bàsicament l'oli verge extra i som uns bons exportadors, no tan grans consumidors, però sí grans exportadors dels nostres productes. I és un oli, el verge extra, que tant a nivell organolèptic com per temes de salut, últimament els metges ens estan ajudant bastant, penso que el potencial que tenim a Catalunya és alt i sembla que tenim bon futur.